És igual. Un 5 d'acords, va. Són, aquells senyors que ara ja qui són els? Els tècnics, no? Sí. El 5 d'acords, bueno, en realitat tampoc sé massa bé on està, però és igual, un 5 d'acords, no? Doncs amb una mà vagi gravant i amb l'altra vol tocar una carta, sisplau. Sí, tant. Per favor, toquin una, sisplau, si tenen. Toqui, toqui. Aquesta mateixa. Sí, agafi-la. Molt bé, em permet? No m'ho crec. Bueno, doncs vostè mateix, escolta. I això no l'he copiat de ningú, eh? Que, per cert, no apagui. Vostè sap què passa quan els mags tenim mal de ventre? Què? Doncs miri, fem això i fem... Ja està, ja m'ha passat, nen. Tanca la boca, t'has quedat una mica... És horrorós, això. Bueno, per lo que heu pagat ja en teniu prou.